Ara és el moment. Fes el canvi. El món està canviant i jo em pregunto, com vull que sigui tot a partir d'ara? Vull una ciutat on tots siguem conscients del que veritablement importa. Vull viure en un món on es garanteixi el subministrament elèctric per a tothom. Vull formar part d'una societat on es gestioni la producció d'energia de manera responsable. Vull estar compromès amb el nostre planeta utilitzant energia 100% renovable. Ara, més que mai, vull fer un gran canvi de futur i potenciar l'energia que ens impulsa a seguir. Barcelona Energia, el teu operador elèctric metropolità. Per tu, per mi, per nosaltres.